Bona tarda a tothom. Primerament em vull presentar, per qui no em coneix, soc Rosa Galobardes, presidenta de l'associació Margegé, una associació on fa més de 12 anys que estem acompanyant a les persones que estan en una època de dol. Aquí a Andorra acompanyem tant a pares que han perdut a fills, germans, gent que ha perdut el seu marit, la seva dona, i fa 12 anys que vam crear l'associació arrel de la mort del nostre fill, el Marc, amb 17 anys. Avui estic supercontenta. A veure, primer vull agrair-vos a tots els que heu vingut avui aquí nosaltres a fer-nos costat, perquè ja fa dies que juntament amb les parròquies estem mirant d'organitzar que pugés el Francesc Torralba, i la veritat que estic molt contenta, Francesc, que hagis acceptat poder vindre aquí i poder compartir la teva experiència amb tots nosaltres. I també el que vull agrair és, com sempre, al Comú d'Escaldes, que ens cedeix la sala per poder fer totes aquestes ponències. No em vull allargar més perquè el Francesc ha vingut directe cap aquí i quan surti d'aquí, pobre, ha de tornar cap a Barcelona. Vull dir que espero que estigueu molt contents i sortiu tots amb una cosa més après avui. Gràcies a tots. Doncs molt bon vespre a tothom i gràcies en primer lloc per la invitació, també perquè veig moltes persones conegudes i agraeixo que hi sigueu, també a persones que no conec, agraeixo la vostra presència i també a la vegada celebro que una associació es dediqui especialment a acompanyar persones en procés de dol. No hi ha res pitjor que un dol solitari, hermèticament tancat, i on sent la impressió que el propi sofriment és indiferent als altres. Per tant, en la mesura que hi ha grups, associacions que tenen la voluntat d'ajudar persones en el procés de dol, això certament és meravellós que existeixi i que s'enforteixi. Jo vinc a parlar aquí de la pròpia experiència i això no és fàcil, sobretot perquè els professors estem molt acostumats a parlar dels altres. Ens passem la vida parlant de filòsofs o corrents o autors que hem estudiat en biblioteques. Però el més difícil és parlar en primera persona del singular. Però en canvi és l'única forma de realment tenir autoritat quan un parla d'allò que ha viscut, d'allò que li ha passat, d'allò que l'ha traspassat, d'allò que no volia que passés però ha passat. Perquè llavors el qui escolta pensa, aquest no parla d'oïdes, no parla d'allò que ha sentit en una tertúlia, o ha llegit en un llibre, o ha estudiat en una biblioteca. Aquest parla d'allò que li ha passat. I llavors et converteixes ja no en un professor, menys encara en un acadèmic, sinó en un testimoni. I el testimoni l'escoltem i ens ressona dins. Quan parla algú en primera persona, pots o no estar d'acord, però en qualsevol cas no hi ha la crítica que vindria a dir aquest no sap de què parla, sí que en sap. Quan parla de la mort d'un ésser estimat, sap de què parla perquè hi ha passat. Llavors es tracta sobretot de compartir una experiència, de compartir tant els estats d'ànim pels quals un travessa, que són molt ondulants i es transformen i canvien, i a la vegada també vull compartir els aprenentatges que d'una experiència tan traumàtica, tan dolorosa, tan indesitjada com la mort d'un fill, que és el que jo personalment he viscut a l'edat de 26 anys, en plenitud de la seva joventut, quins aprenentatges fem d'una contrarietat tan majúscula. Si és que és possible fer algun aprenentatge. I sobretot el que aspiro és
que les paraules que diré puguin ser reconfortants i generin serenitat i esperança en les persones que ara estan passant un procés de dol. Això, de fet, és el que vaig pretendre quan vaig escriure aquest text, que vaig titular No hi ha paraules. De fet, el títol no és un títol artificial, és justament el que jo rebia com a missatges d'amics, col·legues, professors, preveres, quan es van assabentar de la tràgica notícia. No tinc paraules, no sé què dir-te, no sé com consolar-te. I estic parlant de persones molt acostumades a parlar en públic, que poden fer dissertacions molt llargues sense mirar un paper, però davant d'una experiència així sents una extraordinària impotència. La sent qui ho viu perquè no sap com dir allò que sent i la sent qui vol consolar, perquè tampoc sap trobar els mots per poder aconhortar la persona que pateix. Per tant, es produeix una situació extraordinàriament incòmoda. Llavors, jo vaig trobar una forma de poder canalitzar aquest sofriment a través de l'escriptura. I l'escriptura, en el meu cas, va jugar un paper terapèutic. Vol dir, vaig poder expressar tots aquests estats d'ànims, aquests aprenentatges, a través d'un text que, abans de ser publicat, vaig deixar llegir a la meva dona, vaig deixar llegir a les meves filles, per veure què els semblava i si els feia bé, i com que la resposta va ser positiva, dic, doncs el anem a publicar. Si hagués aparegut un text ple d'amargor, ple d'ira contra el món, de ràbia, que són estats pels que un passa en el procés de dol, no l'hagués publicat. Jo crec que un llibre, per definició, ha de ser edificant. I el lector, quan el llegeix, ha de sentir que aquest llibre l'ajuda a reconstruir-se i a refer els fragments que s'han trencat com a conseqüència d'aquella experiència. Perquè aquesta experiència ens trenca, en mil bocins. I llavors has de reconstruir els fragments per mirar de refer aquella figura. Llavors començo amb algunes idees que tenen a veure amb els estats d'ànim. El primer que ocorre és que, especialment quan la mort no és anticipada i per tant té una dimensió, diguem-ho així, traumàtica, és que emergeixen tota una sèrie de sentiments molt tòxics. La veritat és que molt tòxics. Això no es produeix de la mateixa manera quan la mort és molt anticipada. D'alguna manera es veu venir. Hi ha morts que venen silenciosament. Hi ha morts que venen precedides de molts crits, de moltes anticipacions. I per tant un es va fent la idea que aquest ésser estimat aviat no hi serà. La meva mare té 97 anys, té un Alzheimer avançat, no parla, no es mou, no em reconeix. Algun dia em trucaran i em diran, escolti, la seva mare s'ha mort. D'acord. Hi haurà naturalment un trencament en l'ànima. Però, d'alguna manera, ja estic fent la idea d'això. El problema és la mort que irromp de manera dràstica, sense avisar, que de manera, diguem-ne, silenciosa, perquè llavors es produeix un moviment sísmic que té a veure amb emocions molt tòxiques. Hi ha ràbia, hi ha indignació, hi ha ira, hi ha còlera, hi ha emocions molt tòxiques, hi ha desesperació. Tot això irromp, desigualment. I a més hi ha un element que no saps quan durarà. I per tant això et genera un estat d'incertesa. Quant de temps estaré trist? Quant de temps no tindré ganes de viure? Tornaré a tenir ganes de viure? T'aixeques i dius, bon dia, tristesa. Ja fa dies que et dic bon dia. Perquè els estats d'ànim són independents de la nostra voluntat. Ens segresten, ens envaeixen. Un no decideix estar trist, s'entristeix. Un no decideix desesperar-se, es desespera. Un no decideix
ara m'indigno, s'indigna. En canvi, sí que decideix anar al cinema, apuntar-se a fer uns estudis o treure's el carnet de conduir. Però els estats d'ànim ens envaeixen. I el que no sabem és quant de temps ens col·lapsaran i quant de temps ens alliberarem d'aquest estat d'ànim. Això també passa pels estats d'ànim positius. Un no decideix enamorar-se, s'enamora. Tampoc decideix l'hora i el dia. M'he enamorat. Fantàstic, perquè aquest és un estat d'ànim que t'empeny a viure. Et dona positivitat, ganes de viure. Tampoc ho ha decidit el que es desencisa, no? Estic desencisat. Em trobo un munt de professors desencisats. I puc assegurar que no han decidit desencisar-se. Llavors, un passa per estats d'ànim primer molt tòxics. Hi ha el perill de petrificar-se en aquests estats d'ànim. Ningú sap quanta durada tindran. Els llibres parlen de diferents fases, però aquestes fases, primer de tot, tenen reversibilitat, pots tornar, i tampoc tenen una temporalitat marcada. Hi ha persones que passen per la indignació, però després transiten cap a la resignació i finalment cap a l'acceptació. Hi ha persones que no ho accepten mai. Mai arriben a acceptar aquell esdeveniment. Hi ha persones que viuen permanentment en l'enyorança, atrapades per la nostàlgia i d'alguna manera s'obliden de les altres persones que tenen al seu voltant. Durant aquest mes i mig, durant aquest any i pràcticament i mig, he escoltat i rebut moltes persones, especialment arrel de la publicació del llibre. I m'ho deia una noia de 19 anys. Diu, és que el meu germà va morir d'accident de trànsit als 20 anys. Diu, noia, em sap molt de greu. Sí. Però no només va morir el meu germà. Dic, caram. Diu, no van morir també els meus pares. Dic, caram, quin accident. Diu, no, van morir d'una altra manera, em va dir. Dic, de quina? Diu, el pare va quedar tan atrapat per aquell sofriment, per aquella buidor, que per evadir-se va començar a beure i va quedar enganxat a l'alcohol. I el vam haver de portar a un centre de desintoxicació, perquè va perdre la feina, va perdre el contacte amb la família i gairebé vivia com un indigent. I la mare va quedar amb la mirada posada a l'infinit i es va oblidar que jo existia. Es va oblidar que tenia una filla, perquè l'absent, el fill, va eclipsar el present. Per tant, hi ha el perill de quedar en una etapa d'aquestes de manera crònica. Per tant, aquests passos, diguem-ne, de les emocions tòxiques fins a la resignació, a l'acceptació, això demana un factor que en diem temps. Però no un temps buit, un temps treballat. El temps ho cura tot, depèn de què faci amb el temps. Si vostè està al sofà de casa davant de la fotografia del seu fill i no fa res més, aquest temps no cura. Aquest temps no cura. Ara, si vostè es deixa ajudar, té una comunitat que el truca, és capaç d'adonar-se que està viu i que hi ha altres projectes i altres persones que el necessiten, aquest temps pot ser curatiu. Aquest temps pot ser transformador. Però el temps per si sol no cura. Passen les hores, però vostè segueix atrapat al que va passar aquell dia i d'això fa 20 anys. Els qui sobrevivim a una mort així ens hem de pessigar de tant en tant i dir-nos, estem vius. Hi ha molt a fer per altres. Però hi ha el perill de quedar atrapat per una emoció molt tòxica que és la nostàlgia, l'enyorança. Per tant, el primer que vull dir és que s'ha de donar temps a l'altre perquè passi per aquests estats. Com acompanyar-lo? Hem d'estar al costat com un recipient. Molt difícil, estar com un recipient. No jutjar, no fer córrer, naturalment no fiscalitzar i menys donar consells quan no se't demanen. Tu el que has de fer,
El que hem de fer és estar al costat com un receptacle perquè l'altre vagi buidant el seu patiment. Això té un valor infinit. Molt difícil estar al costat d'algú silent i escoltar. No hi ha mòbils, no hi ha pantalles, en el món ara només hi ets tu. Això dignifica aquella persona i s'adona que no està sola. Ara, això és molt difícil, però això és molt valuós per aquella persona. Per altra banda, també hem de deixar aquesta lliure expressivitat. Jo en el llibre ho dic, no hi ha paraules, però tenim altres llenguatges. És veritat que les paraules són insuficients. De vegades hem d'anar a buscar els poetes perquè no trobem les paraules per dir allò que sentim. I els poetes, que són artesans de la paraula, amb un vers aconsegueixen de dir allò que tu no ets capaç d'expressar. Això tant per les emocions més plenes com per les emocions més tristes. Però tot i així, tenim altres llenguatges. Hi ha la llàgrima, per exemple. Hi ha l'abraçada, hi ha la carícia. Això són formes de llenguatge. I a vegades ens autocontenim, especialment els homes, molt especialment els homes. Els homes plorem sols i d'amagat. No sé exactament per què, segurament hi ha raons culturals, però hem d'aparentar fortalesa. I la llàgrima és una epifania de la vulnerabilitat, no hi ha dubte. Quan un plora, mostra la seva vulnerabilitat i la seva impotència i la seva tristesa. I llavors la llàgrima també és molt contagiosa. Plores i l'altre comença a plorar. Però la llàgrima és un llenguatge. Diu Schopenhauer que és el llenguatge universal del sofriment. Sí, ploren a Gaza, ploren a Ucraïna, però parlen llengües diferents. Sí, però ploren a tot arreu. Plorem als tanatoris, plorem a les sales d'urgència, plorem. Per tant, el que hem de deixar és que l'altre s'expressi. Cridarà, blasfemarà com Job, maleirà el dia que va néixer, fins i tot s'enfrontarà contra el món i contra Déu, però hem de deixar que pugui expressar, alliberar, sense jutjar, sense fiscalitzar. Hi ha la llàgrima, hi ha l'abraçada, hi ha l'expressió artística. Alguns, a través de l'escriptura, hem pogut canalitzar, altres ho fan a través de la pintura, altres a través de l'escultura, altres a través del dibuix, altres canten, altres criden. Però el que és evident és que necessitem canals d'expressivitat. L'hermetisme és destructiu. L'hermetisme és claustrofòbic. Quedes tancat i t'ofegues. Quan hi ha porositats, surt. I si hi ha algú que escolta, això és reconfortant. Per tant, hi ha estats d'ànim, i aquests estats d'ànim varien. I els ritmes són distints. El meu dol és diferent del dol de la meva esposa. I el dol de la meva filla gran és diferent del dol de la meva filla petita. Cal respectar els ritmes. Avui vivim en una societat on no ens donem temps. La hiperacceleració fa molt difícil viure determinats processos. Ara parlo del dol, però el procés, per exemple, d'educar requereix temps també. No eduques a una criatura de cop. Dilluns, dimarts, dimecres, gener, febrer, març, repetició de la mateixa idea, repetició del mateix missatge i al final l'assumeix. Quan et fan un favor es diu gràcies i quan demanes alguna cosa es diu per favor o si us plau. Ja ho té integrat. Dius, caram, que curiós no? Curiós no. Li hem repetit milers de vegades i finalment ho ha assumit. Però això demana temps. El procés de dol també demana temps. I en la cultura de la immediatesa voldríem prémer un botó i de cop l'eufòria. I a vegades això intentem aconseguir-ho a través de la drecera que es diu el fàrmac. Hi ha fàrmacs absolutament necessaris, Però hi ha fàrmacs que són drecera. Escolti, vostè no vol afrontar aquest dolor i per tant vol una manera d'evadir-se. Però evadir-lo no és desfer-lo, és cronificar-lo, perquè torna a aparèixer quan té un moment de lucidesa.
I els moments de lucidesa és quan vostè no suporta aquest dolor, esclar. Per tant, hi ha estats d'ànim. I davant d'aquests estats d'ànim hem d'acompanyar el ritme d'aquesta persona, tal i com viu, tal i com ho està expressant. Hi ha un altre element que vull compartir amb tots vosaltres. Jo crec que no hem de parlar de pèrdues quan mor una persona. Jo crec que hem de parlar d'absències. És una terminologia que no és habitual en els textos sobre dol. Poden imaginar, n'he llegit dotzenes. Abans d'escriure aquest llibre en vaig escriure 2 sobre la mort, jo. Planta cara a la mort i paraules de consol. No em desdic del que vaig escriure, però és molt diferent d'escriure-ho quan ho vius que quan ho afrontes des d'una perspectiva acadèmica. Molt diferent. Com és diferent estar a la grada o estar dins de l'aigua. Estar dins del camp jugant al partit o estar entre els espectadors. Bé, però torno a aquest punt especialment que ara volia subratllar. Jo crec que quan una persona mor no hem de parlar de pèrdua. Perdem un objecte. He perdut el rellotge. He perdut la memòria, també perdem intangibles. He perdut el temps. Quants cops tenim la impressió de perdre el temps? O fins i tot diem he perdut el camí. M'he perdut. Els que ens agrada la muntanya, el meu fill era un apassionat de la muntanya, en Pau Descansi, un apassionat de la muntanya, i quan vas per un lloc nou, dius, hem perdut el camí, hem de refer, de trobar les fites. Però quan una persona mor no es perd, és absent. Deixa un buit. Deixa de ser-hi. És una absència. A la vida tens moltes pèrdues, de memòria, perds el temps, perds facultats. Jo ara aquest diumenge amb les meves filles vaig fer de nou la Marató de Barcelona. Les vaig acompanyar. El meu fill va fer una marató fa 3 anys i, naturalment, és una manera de recordar-lo i ens vam desfer en llàgrimes a l'arribada, perquè tots el vam recordar. Bé, doncs, perds facultats. Escolti, vostè no el pot fer al mateix temps de quan tenia 32 anys. És veritat. I has d'assumir aquestes pèrdues de facultats. Quan una persona se'n va, és absent. Aquella presència física deixa de ser-hi. I, per tant, crea un buit. I, a més, hi ha una sèrie d'objectes que evoquen aquella presència. Són objectes que adopten un valor molt simbòlic. T'acostes a aquesta bicicleta i evoca aquella presència. T'acostes a aquella habitació i evoca aquella presència. Però el fet és que hem d'aprendre a viure amb els absents. I això ho lligo amb el que deia tot just fa una estona. Els absents no hi són, però a vegades eclipsen els que estan presents. Has quedat tan atrapat per aquest absent que t'has oblidat que tens amics, que tens altres fills, que tens nebots, que tens alumnes, perquè aquest absent els ha eclipsat a tots. I això passa. Llavors, jo crec que la clau és aprendre a viure amb aquest absent. Ja no hi és entre nosaltres. I, per tant, no és una pèrdua. La pèrdua és una altra cosa. Ja no parlem de la pèrdua d'un objecte. Això és reemplaçable. Una persona humana no és reemplaçable. Aquesta és la diferència substancial. Per això és tan dramàtic, perquè té un caràcter únic i irrepetible cada ésser humà. Els objectes es perden, però en podem adquirir un altre. Semblant o gairebé idèntic. Les persones, quan se'n va un ésser únic i diferent. Hi ha altres persones, certament, però cap reemplaça aquella. Cap reemplaça aquella. Perquè cada ésser humà és únic. En canvi, això no ens passa amb una llauna o no ens passa amb una bicicleta. Amb les persones ens passa. Per això parlo d'absents. No són pèrdues, són absents. Llavors, anem als aprenentatges. Què aprèn una persona quan viu una experiència així? Jo crec personalment que de les contrarietats podem fer aprenentatges. Hi ha contrarietats minúscules a la vida.
certament. Hi ha contrarietats majúscules. De vegades imaginem que hi ha una vida humana sense contrarietats. Això no ha existit mai. A mi em preocupa molt la formació de les joves generacions, no? Perquè observes que no estan preparats per assumir les contrarietats. Per això parlem de generació de vidre o de cristall, no? I de contrarietats en tindran moltíssimes. Les que poden imaginar i les que no poden imaginar que també vindran. Si no tenen fortalesa, com les afrontaran? Es trenquen i es desfan. Hi ha contrarietats davant de les quals és molt lògic que ens trenquem. Ara hi ha contrarietats que dius, home, això és un obstacle, que amb enginy, intel·ligència, imaginació i ajuda dels altres te'n pots sortir. El problema és davant d'aquella contrarietat majúscula que, a més, crea un dany irreparable. Què fem amb això? Quins aprenentatges fem? No? Jo en diré alguns. No? Quan mor un ésser estimat tan proper i en plena joventut, fas un primer aprenentatge, no? Que et confirma amb una idea que de fet ja tenies, no? Que és la fragilitat del do de la vida. No? La vida és un do meravellós, però és molt fràgil, extraordinàriament fràgil. No? Això et fa ser molt més curós, molt més prudent i molt més vitalista. Valores molt més el fet d'estar viu, perquè saps que en qualsevol moment pots deixar de ser-hi. De fet, jo hagués canviat la meva vida per ell, però la mort no negocia mai. És tirana, és una dictadura. Però si jo hagués pogut negociar, hagués dit, escolta, jo he viscut 57 anys, tinc 1000 projectes i gaudeixo molt vivint, però si algú se n'ha d'anar, més val que me'n vagi jo i no un noi de 26 anys. Però la mort no es presta a negociacions. Entra en l'escenari de la vida, agafa el qui vol i se'n va. I els altres ens quedem desconcertats. Però hem de seguir vivint, però ens quedem desconcertats. El primer aprenentatge que fas és aquesta extraordinària fragilitat, que et fa ser molt més vitalista, de dir, sota, ja que és tan fràgil, cuida-la molt. La teva i la dels del costat, perquè és molt fràgil i es trenca amb molta facilitat. Fixeu-vos que una imatge seria la d'un vas de porcellana, no? O un vas de terrissa. És una imatge molt bíblica aquesta, la del vas de terrissa. En un moment es trenca i 1000 bocins. Això és un aprenentatge que et porta a ser molt més curós, precavut, prudent. Hi ha un segon aprenentatge, que és no posposis. Això ja ho diu Sèneca a Lucili. Sèneca és un immens, com sabem, filòsof estoic de Còrdova, que escriu unes cartes a un jove que és Lucili, i parlen de la mort. I Lucili diu, això ja ho faré més endavant. I Sèneca diu, no, ni parlar-ne. No posposis el que és fonamental. Perquè no saps si hi seràs, i en el cas de ser-hi no saps com hi seràs. Poso un exemple, no? Ja li diré demà que l'estimo. Demà? Hi haurà demà? Digue-li avui. Ja li agrairé demà tot el que ha fet per mi. Demà? Hi haurà demà? Digue-li avui. Ja li demanaré demà perdó pels mals que li ha causat. I serà demà? Et podrà escoltar? Podrà comprendre aquest acte de penediment? Si jo hagués sabut que era l'últim dia que viuria amb el meu fill, li hagués dit molts missatges, però ni ell ni jo ho sabíem. Fèiem una excursió meravellosa pels picos d'Europa, amb un dia assolellat, amb un entorn natural tan o més meravellós que el que teniu a les valls d'Andorra, però ni ell ni jo imaginàvem que seria l'últim seu dia. No? Això és un despertador. Dius, no pots posposar els missatges fonamentals. No? Digue'ls-hi ara. L'11 de setembre del 2001, quan els passatgers d'aquell avió ja
estaven convençuts que anaven directe a estavellar-se contra dues torres, van enviar missatges als seus familiars. Missatges de gratitud, missatges d'amor, missatges d'estima, de reconciliació. Per què enviem els missatges fonamentals quan tenim l'aigua al coll? Per què no els enviem quan el tenim a la cintura? Jo els hi faig als meus alumnes sempre, cada any, segon de psicologia, el següent exercici. No els hi faig signar, però els hi faig escriure i estan una hora escrivint. I escriuen, i molt, i me'ls llegeixo. I ho reprodueixo en el llibre. Imagina't que a primera hora del matí se t'acosta un esperit i et xiu-xiueja, aquest verb meravellós que tenim en català, et xiu-xiueja, aquí a cau d'orella, i et diu, escolta, avui serà el teu últim dia. No hi haurà més dies. Quan te'n vagis al llit, deixaràs de viure. Dolçament, però deixaràs de viure. Molt bé. Tots es queden amb cara d'esglai i d'interrogant, oi? Dic, ara el que vull que escriviu és què faríeu durant aquest dia. És l'últim, A qui ho diríeu? Hauríeu vingut a escoltar-me a mi, aquí a la universitat? Jo hagués vingut aquí si hagués sabut que avui era el meu últim dia. El meu fill hagués fet l'excursió amb mi si hagués estat l'últim dia. Què faria vostè l'últim dia? N'he llegit centenars d'aquests textos perquè fa molts anys que faig aquest exercici i els fa pensar a fons. Perquè si és l'últim dia, no el malbarataré en foteses. L'últim dia cap d'ells navega per les xarxes socials. Cap. I diàriament estan hores i hores i hores malbaratant infinitament el temps. Però si és l'últim dia. Molts d'ells escriuen, una gran majoria escriuen, home, si és l'últim dia agrairia als pares tot el que han fet per mi. Caram, i has d'esperar l'últim dia? Per què no ho fas avui al migdia, quan arribis a casa? Per què les paraules de gratitud han de ser quan tens l'aigua al coll i estàs a punt d'ofegar-te? Aquest és un altre aprenentatge, la cultura de la gratitud. Quan veus que la mort pot irrompre en qualsevol moment i es pot emportar a tu o a la persona que estimes en qualsevol moment, aprens que no pots posposar tampoc la gratitud. Quan un s'autoanalitza s'adona que ha arribat a ser honest i ha arribat a fer el que fa i ha arribat als coneixements i a la plenitud que té gràcies a moltes persones. Algunes d'elles hi són, d'altres ja no. Algunes hi són però absents, com la meva mare. Hi són però absents. Ja se n'han anat, encara que estan en cos present. És un dol anticipat, La convivència amb un Alzheimer és un dol anticipat. Ja no hi és, però hi és. Però no hi és com hi era habitualment. Llavors, la cultura de la gratitud jo la reivindico molt, i és una experiència. Quan te n'adones d'aquesta possibilitat tan efímera, dius, home, jo he d'agrair a moltes persones tot el que han fet per mi. I ho he de fer ara que em poden sentir, escoltar, i que poden rebre aquesta gratitud, que és reconfortant. Vaig a veure aquell professor que vaig tenir, que als 45 anys ens feia pensar tant i recitava pràcticament de memòria a Hegel, a Marx i a Nietzsche, i ara està en una residència geriàtrica mort de fàstic, sord com una tàpia amb una cadira a rodes, i que té 2 visites l'any. El vaig a veure. I diu, escolta, jo estic infinitament agraït del que vostè ens va ensenyar. Vostè potser ja ni em recorda, però infinitament agraït. Això és un aprenentatge. No posposar la gratitud, no posposar l'expressió d'amor, no posposar els missatges fonamentals, pensant que ja hi haurà un moment per fer-ho, ja hi haurà un dia per fer-ho, ja hi haurà una ocasió per fer-ho. Ah, sí? I serà. L'única certesa, diu Sant Agustí, quan neix un ésser humà, és que es morirà. Tota la resta és incert. Tota la resta. Si arribarà a 112 anys, com la dona més longeva de Catalunya, l'anterior n'havia tingut 117, o si arribarà als 3 mesos de vida. Ningú ho sap, tret de Déu.
Per tant, l'única certesa és que ens morim, però acompanyat d'un gran núvol d'incerteses. Quan? No ho sé. A on? Tampoc. De què? Tampoc. Un núvol d'incerteses, no? Però l'única certesa és que ens n'anem. Ningú s'ha quedat aquí, Ningú s'ha quedat. Jo he visitat molt el cementiri on està enterrat el meu fill, no? I, naturalment, és un cementiri petit, és d'un poble petit, als Pics d'Europa, no? I ningú escapa a això. És a dir, allà tothom té familiars. Jorge Manrique, no? Coplas por la muerte de su padre. Els clàssics ens ajuden, perquè sempre tenen raó, encara que siguin del segle XVI, del segle V o del segle IV, no? Aquest és un altre aprenentatge. Encara en tinc un altre, que per mi és molt valuós. Et fa ser molt més selectiu amb l'ús del temps. Fixeu-vos, quan un pensa que té aigua indefinidament, es podria permetre el luxe de malbaratar-la, com que n'hi ha tanta. És un error, però es podria permetre el luxe de malbaratar-la. Si un pensa que té temps indefinidament, es pot permetre el luxe de malbaratar-lo, amb foteses. No? Ara, quan saps del cert que el temps és limitat, llavors dius, compte, he de decidir molt i discernir molt, verb importantíssim, què faig amb el temps que tinc per davant, que no sé quan serà, i a què dedicaré el meu talent, la meva energia vital, i si val la pena dedicar-hi o no aquest temps. Si la hipòtesi fos vostè no morirà mai, es podria permetre el luxe de malbaratar-lo. Però sabent segur que es morirà, el que no sap és quan, et tornes molt més selectiu amb l'ús del temps. Jo m'hi he tornat molt més. Ja n'era de selectiu, però molt més. Diu, no, allà no hi aniré. Per què? Perquè no m'aporta res. És un sopar que hi anava per cortesia, per quedar bé, perquè no sigui dit, però m'importa un rave, no hi aniré. I em quedo tan ample, no hi aniré. Ets molt més lliure, perquè selecciones molt més. En canvi, aquesta conversa no me la puc perdre. Aquest llibre no me'l puc perdre. Aquesta obra d'art no me la puc perdre. Aquesta trobada, aquest paisatge no me'l puc perdre. Molt més selectiu amb l'ús del temps, perquè saps que n'hi ha poc. Jo molt probablement ja he viscut més de la meitat de la meva vida. Imagina't, a 57 anys, escolta. Molt probablement, no? No saps quant te'n queda, però és molt probable que molt menys que la que he viscut. Això et fa ser molt més selectiu. I si més a més has vist la mort d'una persona jove tan a prop i tan estimada, encara molt més. Dius, escolta, no malbaratem el temps amb foteses. Dediquem-lo a allò que és noble, que és valuós, que té sentit, que aporta, que deixa petjada, que millora la situació. Això permet encara un altre aprenentatge, que és la relativització de moltes petites contrarietats. Això ho hem comentat molt amb la meva dona i també amb les meves filles, que hem parlat molt. Ha estat un dol molt parlat, no? I això segurament ha estat també un element sanador i balsàmic. Però és clar, abans les petites contrarietats, vaja, t'agafaven molt, t'inquietaven molt. Comparat amb una contrarietat gran, tot et sembla poc. Dius, per això estàs atabalat, per l'amor de Déu. Això t'angoixa? Aquesta escapa d'aigua a la cuina, això t'angoixa? Això resol amb una trucada a un senyor que es diu lampista, que vindrà, ho arreglarà, si és competent, et cobrarà, tema resolt. Tema resolt. Les contrarietats majúscules relativitzen les contrarietats minúscules. És així. I llavors et sembla tan frívol determinades contrarietats. Quan l'altre està preocupat perquè li ha sortit un granet aquí, està extraordinàriament preocupat perquè no té aquella bellesa que volia seduir a tothom. Diu, això et preocupa, per l'amor de Déu. Llavors això et fa ser molt més relatiu. Diu Kierkegaard que la mort d'un ésser estimat introdueix la seriositat a la vida. La vida deixa de ser un joc.
deixa de ser un passatemps, deixa de ser un camp per entretenir-se i dius, compte que això va seriosament, no? I per tant, comença a pensar què vols fer. I encara diu una altra cosa, el més valuós no és el temps que vivim, sinó què fem amb el temps que ens ha estat donat. Hi ha persones que viuen poc, però generen molt bé al seu voltant, creen molta bellesa, deixen una petjada profunda en el cor dels altres i viuen molt poc. Hi ha persones que viuen molt, però amarguen molt als altres, també. Fan la vida impossible als altres. El temps i la bondat no van lligats. La bondat pot tenir una vida molt curta i la maldat una vida molt llarga. Per tant, el més valuós no és viure molts anys, que naturalment tots volem i de qualitat, sinó què fas amb el temps que t'ha estat donat. Amb aquest temps que t'ha estat donat, què fas? Per millorar el món on t'han instal·lat. O millorar la vida dels que tens al costat. O fer més amable la vida dels teus veïns. I això és un aprenentatge que t'introdueix la mort d'un ésser estimat. I escolta, desperta't. És com un despertador, com una punxada. Desperta't. Què fas amb la vida que t'ha estat donada? Perquè el temps compta, cada dia compta. Finalment, vull parlar de 4 virtuts que al final del llibre tracto. Quines virtuts un descobreix quan té una experiència d'aquesta naturalesa? O redescobreix? Potser ja les tenia presents, però s'enforteixen, es calen més en l'ànima. Mireu, hi ha una primera que és la humilitat. Un se sent molt impotent. No pot salvar el que més estima. I això et fa sentir molt humil. La humilitat és la consciència dels límits. Sol no puc. Quan un viu un procés d'aquesta naturalesa, necessita l'ajuda dels altres. I vivim en una societat on el mite és l'autosuficient. Jo m'he fet a mi mateix i no necessito res de ningú. I això és una mentida immensa. Primer que no t'has fet a tu mateix. Algú et va engendrar, algú et va gestar, algú et va parir i algú et va acollir quan eres no res. Si no, no hi series. Haguessis mort. Si et deixen a l'estacada, mors. Primera gratitud a la mare. I el cordó umbilical ens ho recorda. Naixem entrelligats a un altre ésser humà, que ens ha alimentat durant 9 mesos dins d'ella. Però vull subratllar aquest element. Aquest element de... Fonamentalment el que ens passa és que redescobrim com hem d'agrair als altres allò que ens han donat i com necessitem dels altres. Això és la humilitat. Jo vaig sortir d'aquella soca gràcies als altres. No em podia moure, ni amunt ni avall. Si algú no m'hagués ajudat, no estaria aquí ara, perquè jo no podia sortir d'allà. I per tant, un bon samarità, després naturalment de cridar molt, es va aturar, va anar a buscar urgències i al cap d'una hora i mitja venia un bomber penjat d'un cable. Infinita gratitud al cos de bombers. Infinita gratitud. Mai prou agraït. Estic en deute tota la vida amb el cos de bombers. I em treu d'allà. Per tant, primer punt, humilitat. Te n'adones de la teva impotència. És molt difícil ser arrogant després d'una experiència així. Vull recordar que l'arrogància, la supèrbia, és un pecat capital, és el primer pecat capital. La humilitat és la mare de les virtuts i una experiència així et fa molt humil. Te n'adones que no controles el futur, que no saps què passarà, que no pots frenar la mort de les persones que estimes. I això et fa molt humil. Te n'adones que ets poca cosa i que junts som més, que ens necessitem i necessitem l'ajuda de Déu. Esclar. Descobreixes una altra virtut, que aquesta també la vull subratllar. És una virtut bastant desconeguda. Fins i tot la paraula l'hem tret del vocabulari. La magnanimitat. Magnus, gran. Quan tu constates la mort d'un ésser humà tan a prop
i per tant, t'adones de com d'efímera és la vida, dius, no la puc dedicar a coses petites. El temps que em resta l'he de dedicar a propòsits nobles, a fins nobles, a coses grans, que mereixin la pena l'esforç, la dedicació, el talent. Tu hauràs de pensar que és gran, no? Però moltes persones troben una forma de sortir del dol a través del voluntariat, a través de la implicació en una associació que ajuda altres persones, com tantes d'aquí. Dius, home, no ens dediquem a les petiteses. Allò que deia, no? Els rumors, les menudeses, per l'amor de Déu. Si d'aquí 4 dies ja no hi som ningú. Per què no et dediques a allò que val la pena? Això és la magnanimitat, allò que és noble, que és gran, no? Tu hauràs de discernir què és. És gran ajudar els altres? Doncs em dedico a això. És gran curar persones? Dediquis a això. És gran ensenyar als altres? Dediquis a això. Però no malbarati el temps amb xafarderies inútils. I sobretot no el perdi consumint xafarderies inútils. Quantes persones diàriament estan consumint programes demencials que es basen en xafarderies? Quantes? Temps i temps de la seva vida completament malbaratat. Temps que no torna, perquè això no és una goma que estires i allargues. No, escolta, jo no puc tornar a la infància, jo no puc tornar a la jovenesa. Jo estic a l'adultesa i si visc uns anys entraré a la vellesa com alguns d'aquí, no? I després de la vellesa no tornes a la infantesa, hi ha 4 estacions. Vostè està a la tercera, vostè a la segona, vostè a la primera. No tornem a la infantesa, no. Es neix una vegada i es mor una vegada. Jo pensava que naixer moltes vegades, pot ser que ho cregui, això se'n diu reencarnació o cercle kàrmic, no? Jo no hi crec en això. Jo crec en la resurrecció de la carn, no? Però en això no hi crec, no? Naixem una vegada i morim una vegada. Hi ha la virtut de la magnanimitat. N'hi ha una altra que també vull subratllar, que aquesta, per mi és bàsica, en aquest tram final, que és, et permet entendre millor el que està vivint aquella situació. Es produeix com un fil subterrani, no cal que ens parlem, ens entenem. Quan un ha passat per una experiència d'aquest tipus i una altra persona l'ha passada, sense dir-nos res, sabem el que hem viscut i el que estem vivint, sense paraules. Es produeix una espècie d'empatia anímica o de compassió en el bon sentit del terme, no? Sé a quin pou obscur estàs, perquè jo hi he estat. I això et permet comprendre'l. El que no ha passat per aquesta experiència, encara que tingui bona intenció, li faci un cop a l'espatlla, ja te'n sortiràs, home. La vida segueix. Has de tirar endavant. Has de passar full. Totes les fórmules que vulguis. L'altre li dirà, no tens ni idea del pou en el que estic. I té raó. Té raó. Si no has passat per l'experiència, no tens ni idea del pou en el que estic. I té raó. Jo això ho vaig aprendre llegint Santa Teresa de Jesús, que és la defensora número 1 de la humilitat. Diu en els seus textos reiteradament, en les obres completes, no hablaré de nada que no haya experimentado una o muchas veces. Això és bàsic. Quants cops parlem del que no hem fet experiència? I quan parlem del que no fem experiència és extraordinàriament fàcil fer el ridícul. Però extraordinàriament fàcil. Jo puc parlar, malauradament, de la mort d'un fill. Tant de bo no hagués hagut de parlar-ne mai ni d'escriure mai un llibre sobre això. Però en puc parlar. Com, malauradament, també moltes persones d'aquí. Ara, jo no puc parlar del que és la vida monàstica. No he estat mai monjo, ni tinc vocació monàstica. Per tant, d'això prefereixo no parlar-ne, que em parli el qui tingui experiència monàstica. Tampoc puc parlar del que és parir un fill. He assistit a 4 parts, però no puc parlar del que és parir un fill. Això en poden parlar les dones que han viscut
la gestació, els dolors de part i l'experiència d'abraçar el fill que surt de la matriu. Els pares estem a 1,5 metres de distància d'això. No tenim experiència del part, ni de la gestació. Per tant, és un principi bàsic aquest. Limitar-se a parlar d'allò que tenim experiència. I això té a veure amb la compassió. Jo crec que algú que ha tingut una experiència així pot ajudar l'altre. Sobretot si ha fet un dol i ha arribat a la fase d'acceptació. Per això és tan valuós els grups de dol. Una de les meves filles hi va participar cada divendres. Els grups de dol bàsicament estan integrats per dones. On són els homes? No tenen tristesa, no tenen pèrdua, o ploren sols a la cambra de bany. I quan surten ens aixuguem, estic la mar de bé, jo controlo. Tu no controles res. Tu no controles res. Que passa que vols simular fortalesa, però estàs enfonsat com tots. S'ha de ser audaç per anar a un grup de dol i explicar què em passa, però això és alliberador, això és terapèutic. Això ajuda a processos de sanació d'aquest dol. Per això, la humilitat és necessito ajuda i a la vegada aquí hi ha persones que han passat per aquesta experiència. Per tant, anem-les a escoltar i anem-nos a ajudar mútuament. Com aquell qui porta un pes pesat, anem a compartir el pes. Sobre una esquena me l'acabarà partint. Si el compartim 5, el pes pesa, però el traginem millor, si som 6 o 7. I finalment hi ha un últim, que ja l'he dit, però per mi és una virtut també, que almenys jo m'he posat en la meva agenda mental, que és la gratitud. Ho he dit en alguna entrevista, jo crec que després de l'acceptació hi ha una altra fase, que és la fase de la gratitud. Agrair a aquell ésser humà tot el que t'ha donat en vida. Agrair la seva existència, agrair tota la bellesa i el bé que ha construït. Agrair-ho significa, doncs això, reconèixer el do d'aquesta vida i tot el que ha portat. Perquè al final aquella vida no l'he construït jo, ni depèn de mi, ni és propietat meva. La gratitud és l'última fase, i gratitud també pel do de ser-hi. La vida és fràgil i és provisional, però el do de ser-hi és una cosa que has rebut, no que has comprat o has merescut amb els teus treballs i exercicis, sinó que t'ha estat donat. La pregunta és què en fas? Pot ha estat donat. No he entrat a la qüestió de la fe, però la qüestió de la fe juga un paper en el procés de dol. Algunes persones perden la fe. I algunes persones, allò que les sostén al procés de dol és justament la fe. Per tant, aquí s'ha d'anar allò que en diem amb peus de plom. Perquè en persones que he parlat, molt properes, l'experiència de la mort traumàtica és la ruptura de la fe. I per altres és justament el contrari. L'únic que em sosté és l'esperança d'una trobada en una vida plena i en una mort com una major naixença. El que no hi ha dubte és que la fe juga un paper en el procés de dol. En el meu cas juga un paper molt lligat a l'esperança, que també és virtut. Nosaltres som limitats, aconseguim el que aconseguim, però hi ha fenòmens que no sabem com resoldre. Som capaços d'allargar la vida, sí. Som capaços de dilatar l'esperança de vida, sí. Hem curat moltes malalties de les que es morien al segle XIX i en el segle XVIII, però seguim morint. Seguim morint. No morim del mateix. No morim de la lepra, no morim de la tuberculosi, no morim de l'escorbut, parlo d'Europa, però seguim morint. La meva impressió és que la casa sempre té goteres. En tapem una i en surt una altra. Dius, ja no morim d'això, però aquí hi ha una altra gotera. I tot l'esforç científic per tapar-la. Quan hàgim tapat aquesta, en surt una altra. En aquesta casa món sempre hi ha goteres. Llavors, la fe o la confiança en una paraula que conté una promesa és un bàlsam. Jo no puc negar que
Confiar que la mort, com diu Maragall, és una major naixença, dona una confiança. Confiar que hi ha un retrobament dona una confiança, dona esperança. Quan intentem descriure això, fem el ridícul. Parlem de a dalt, de baix, de cel. Diu, escolti, d'això no en sabem res. Però la confiança en que aquesta paraula conté una promesa, naturalment que és un element que et permet afrontar el dol d'una altra manera. I això és creure que hi ha un retrobament. Com? No ho sabem. De quina manera? No ho sabem. Però això, naturalment, dona una confiança. Vol dir, la mort no és el final de la història. La mort és un llindar pel que passem, tots, i que s'obre una naixença més gran. Ara, si em fas descriure com és aquesta naixença, silenci absolut, només tenim imatges, metàfores, símbols. Però juga un paper, naturalment. Per això jo no puc negar que a part de la comunitat humana, la lectura de la paraula, l'escolta de la paraula, la comunitat de fe, juga un paper també en aquest procés de dol. El que passa que el procés de dol també el viuen persones que no participen de la fe. I per tant ens hem d'unir uns i altres i aportar la nostra experiència. I si a un l'experiència de llegir, doncs, què sé jo, els relats de la passió i la resurrecció el reconforten, doncs que ho comuniqui als altres. I si a un l'experiència de llegir Epictet o Marc Aureli o Sèneca el reconforta, que ho comuniqui als altres. I si a un l'experiència d'escoltar la música el reconforta, que ho comuniqui als altres, perquè pot ser que ajudi aquest altre. I això és el que modestament he intentat fer ara i a través d'aquest llibre. Infinites gràcies per l'atenció. Gràcies a tothom. Gràcies. Gràcies.